STPB Intersindical Valenciana ha homenatjat Joan Fuster en el centenari del seu naixement amb un acte celebrat a la seu de València on s'ha subratllat com de polièdric ha estat el llegat de l'homenot de Sueca. Joan Fuster és un intel·lectual total. Defensa la nostra llengua, però també és un assagista, historiador, crític literari i filòsof. Podem dir que és el Jean-Paul Sartre del País Valencià. El col·loqui, multitudinari i divers, ha reunit destacades personalitats del món de la cultura i l'activisme del País Valencià, així com nombrosos estudiants de batxillerat. Un dels punts claus de la xerrada ha sigut, de fet, revisar fins a quin punt el llegat de Fuster continua transmetent-se com cal a les noves generacions. És la nostra xicoteta aportació a l'any Fuster, al centenari de Fuster, que es complementa també amb la ioli que vam dedicar justament al tema de la llengua, en el qual van dedicar un dossier a la figura de Fuster, i les persones que van intervindre en aquest ioli són les que han també ara participat en la roda de premsa per a parlar de la vigència i de la necessitat de reforçar l'ensenyament de Fuster en les nostres aules ara i sempre. Molt contenta de que Fuster isca també, podríem dir, de la universitat, de les institucions, que arribi a la societat, i per a mi l'STPB és, podríem dir, societat en estat pur, societat acadèmica, però escola, i el que jo vaig dir des del primer moment, que per a mi el més important era que Fuster arribara als jovens i a aquestes generacions. Durant la taula redona hem pogut descobrir vessants molt desconegudes de Fuster, com la seva afició a la pintura. Però, com no, s'ha revisat també la vigència de les parts més transcendents del seu llegat, com les seues tesis sobre la construcció identitària dels valencians. L'homenatge és absolutament necessari perquè no sols és un dels grans pensadors intel·lectuals del País Valencià i suposa que d'Europa en general, sinó perquè també com a activista ha tingut un paper innegable en la història del País Valencià, en la construcció del projecte polític i sobretot en la defensa de la llengua. A més del col·loqui, el públic assistent ha pogut gaudir d'una exposició itinerant organitzada per la Casa Museu de Sueca, que durant aquestes setmanes es troba a la seu de l'STPB. La mostra repassa els aspectes més destacables de la vida personal i de l'obra de l'intel·lectual sueca.